El matí de Catalunya Ràdio. Com vas viure la diada i sobretot com has rebut avui les paraules del president que eren molt importants i el discurs ha estat molt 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 clar. I el que vaig veure va ser doncs un conjunt de gent que que estava feliç um, i que com ha dit també el president, el que estava és fent uh, Uh, proposicions, o en tot cas amb una actitud propositiva, positiva, i en cap cas en contra de res ni de ningú, no? Hi ha un abans i un després del, de la dia d'ahir? Home, sempre, sempre es diu això, no? Si o hi ha un abans i un hi... després... Ja no, no hi ha una, una dues també hi havia... No, jo crec que, a veure, um, avui també he sentit la tertúlia vostra i m'ha semblat entendre en Cardús que deia que, que sí, que, que això ja no té... que, que ja hem entrat en una, en una fase. Jo crec que sí, que difícilment... Difícilment, molt difícil, vaja. Jo no estic aquí per assessorar a ningú, no? Però uh -huh. eh, de la manera que, que ho veig tot plegat i, i amb aquest exemple puntual que també s'ha dit moltes vegades i s'ha comentat en moltes tertúlies, que és a, això d'anomenar doncs una manifestació d'un milió i mig, un, dos milions, eh, un milió és igual, eh, pràcticament un 20 o un 25% de, de la població d'aquest país, anomenar-ho una algarabia o un, Lio. un embolic, mm. per dir-ho així, doncs eh, no és tampoc eh, ni, una, ni una falta de respecte, senzillament i malauradament... Eh, també, com ho ha dit el Jordi Évole, és una ceguesa. Ell, ell es quedava una mica no meravellat, però sí sorprès de, de, com és possible que des de fora uh, no, no, no hagin prestat atenció, no, no hagin volgut entendre o, o no, no se'ls hagi fet evident quina era la situació que s'ha anat generant aquí a Catalunya. Uh -huh. Bé, uh, això és així. Es fa molt complicat eh, uh, fer d'endeví eh, uh, o d'oracle i saber doncs, què passarà l'11 de setembre del 2014. En tot cas, nosaltres... Eh, uh, no treballem només per, pel, pel dia 11 de setembre del 2014, sinó pel, eh, per tot el curs 2013-2014. No? I, i el, que, el que intentarem és fer doncs, la commemoració no només d'aquella data, sinó del context eh, històric, i, a més a més, eh, una noció que em sembla molt important i que, evidentment, ahir va quedar del tot reflectida i evidenciada, que és que després de 300 anys de, eh, uh, d'aquell doncs, moment puntual històric que va ser, evidentment, una desfeta i que podria haver significat, eh, uh, com de fet uh, en molts altres països en altres moments doncs, ha significat la, la, absolutament eh, uh, doncs, la desaparició, eh, uh, nosaltres encara hi som i som més forts que mai i som sobretot amb, um, amb aquesta voluntat de, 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 resistir, de voler ser. No? Un acte de civisme importantíssim, no hi va haver -hi, no hi va haver -hi absolutament eh, cap eh, problema. Um, i sobretot que eh, una cosa d'aquestes, doncs evidentment no s'improvitza, això no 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 em sembla que és una obvietat, però eh també eh, hi ha gent doncs que que evidentment té pressa, eh, tots n'hem tingut de pressa, jo també tinc molta de pressa, però també està clar que, que això té el seu ritme i el que d'alguna manera va venir a evidenciar la manifestació d'ahir és que eh, el, el ritme, eh, doncs, eh, d'alguna manera s'ha forçat, no? Uh -huh. I això eh, ha de mirar d'engranar-se de, mm, també amb l'acció política. Bon bé, això és el que, el que per semblat entendre. Davant. Home, del tot. Eh, uh, podia semblar que sí, sembla que són... Eh, uh, que hi ha una opció de, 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 gent o hi ha un, una, un, una, una... banda de gent que, que voldria anar més de pressa, altres menys, no? I em sembla que el que va quedar molt clar és que hi ha una majoria de gent que vol anar més de pressa, que no pas, eh, uh, doncs, eh, uh, el, el, tempus, tempos, el ritme que des del vessant polític s'havia doncs, plantejat. No? Molt I això és una de les coses que em sembla que ha quedat clares avui o que, que també ha volgut destacar el president. Crec que esteu treballant, ja et dic, fins, fins avui o fins ahir, amb, amb la línia de dir no anirem només a recordar el passat, sinó anem a veure com hem, hem perviscut com a poble fins a aquest moment. Una de les qüestions era, a, aprofitant... Doncs eh, aquesta commemoració eh, donar una visió de Catalunya a fora i també aprofitant que aquesta va ser una, una, una conflagració eh, a nivell europeu. No? Eh, però eh, afortunadament, doncs, eh, no només eh, per la manifestació d’ahir, sinó perquè ja fa temps que hi ha molta gent treballant, doncs, amb corresponsals eh de mitjans de comunicació de fora, eh, podem dir que en aquests moments la visió que es comença a tenir de Catalunya és eh, força més aproximada del que fins ara fins ara era, no? És a dir, fins ara molts corresponsals evidentment eh residien a la capital d'Espanya i per tant podien tenir una visió una mica esbiaixada. Ara això no és així, eh i, i bé, aquesta era una, és una de les, de les altres, dels altres àmbits on, on volem incidir. Te'n vas a dormir ahir pensant que la independència era bastant més a prop del que tu creies o no? Home, jo sempre no... Vaja, soc, vaig néixer a Sabadell, però és com si hagués nascut al Coi, no? Eh, I per tant tinc molta fe i molta moral i sempre l'he tinguda. I, I ara més que mai. I jo crec que sí, i en tot cas el que sempre he tingut clar és que eh, això serà el que el poble de Catalunya vulgui. I ahir eh, em sembla que, que vam fer un pas de, de gegant. Gràcies per acompanyar-nos aquest matí. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.